Set mesos després de la inauguració de la connexió elèctrica transfronterera amb França, aquest matí s'ha posat en funcionament. Durant tots aquests mesos ha estat en fase de proves i es preveu que pugui duplicar la capacitat elèctrica d'intercanvi. D'aquesta imatge ja en fa 7 mesos. A partir d'aquest fet simbòlic s'inaugurava la interconnexió elèctrica entre França i Espanya, però fins avui aquesta línia ha estat en fase de proves. A partir d'ara es començarà a comercialitzar l'electricitat en les dues direccions i permetrà duplicar la capacitat elèctrica d'intercanvi entre els dos països que hi havia fins ara. Aquesta interconnexió subterrània permetrà passar del 3 al 6% de la demanda elèctrica i que en nombres absoluts es tradueix dels 1.400 als 2.800 megawatts d'intercanvi. Tot i això, durant la primera setmana la capacitat de la línia no superarà els 2.000 megawatts. Aquesta interconnexió es completa amb la línia de la MAT que creua el territori gironí i que, tot i que ja fa mesos es va acabar de construir i ja estigui en funcionament, la interconnexió era un dels principals motius de la seva construcció. Segons els experts, aquesta és una línia necessària per a la indústria i també podria ser d'ajuda en el futur corredor mediterrani. Evidentment, aquesta línia pot suposar una millora positiva en general per la fiabilitat del subministre a les indústries i també, com que s'està parlant molt de desenvolupar el tema del corredor mediterrani, doncs evidentment aquesta línia podria ajudar a que això també s'utilitzés per tirar endavant aquesta opció, no? Durant anys, la MAT ha aixecat polèmica a tots nivells, fins i tot als ajuntaments, en què molts alcaldes es van mostrar en contra del traçat d'aquesta línia. D'altres, però, també consideren que és un benefici per a les indústries. Incidir en una millor garantia de subministre elèctric i, per tant, en una millor garantia de competitivitat per a les empreses i de garantia pels usuaris. Per tant, jo crec que el balanç que s'ha de fer d'aquesta història ha de ser positiu. Si hagués de dir una cosa negativa és que s'ha tardat massa en posar-la en pràctica, perquè hi va haver molta resistència. Aquesta resistència centra en accions com l'atrinxerament d'un home dins un cotxe enterrat a Fellines el 2014 o la penjada d'activistes en una de les torres abans de posar-la en servei. Des de la plataforma No a la MAT han assegurat que seguiran manifestant-se en contra d'aquesta línia.